Vale, un altre. Con más. Con 15 módulos. 15, por favor. Vale, en podem fer un que té 4 mòduls. Vale? Vale, va. Vale. Vinga. Vale, 5 minuts també. Vale. Vale, tinc símbols. Inés, fas símbols. Vale, símbolos. Després, Eva, tinc Simon Says. Vale. Vale? Després, Cris, tinc cables. Vale? Vale. I estigui a punt que m'ho digui i que em digui què fa. Yo estoy a punto. Vale, i fa símbols. No? Vale, tinc la nau espacial amb el triangle Vale. cap per avall i les 3 potes. Sí. Tinc una C girada al revés amb un punt al mig. Vale, Tinc la lambda. vale. Tinc una X feta a mà molt maca amb cua al final. No. A ver, un momento. Sí, una mena de xeix així molt ben feta. Repítemelos, perdón. Sí, Spaceship, Spaceship, sí. sí? Una C al revés amb un punt al mig. Vale. El símbol de lambda. Sí. I una X així molt feta a mà, com molt ben dibuixada, molt clàssica. Amb un gancho al final. Correcte, sí. Vale. Vale, pues te cables. digo. Tinc 6 cables. Blau, negre, blanc, blau, negre, Sí? negre. Vale. Vale, Simon Says, Eva, el color Sí. groc està fent pampallugues i Vale. no tinc cap vocal. Vale? No hi ha vocal, no vowel. Vale. Vale. ¿Te digo? Vale, sí, digue'm. Vale. Primero es la lambda. Vale? Luego el spaceship. Vale? Luego la X bien escrita. Vale? Y la Correcte. G. Vale, Eva. Vale, no hem tingut cap fallo, no? O sigui, vol dir No, que estem amb 9 cap fallo, strikes. cap Doncs el fallo, no vermell. Vale, vermell. Ara em diu groc, groc. Vermell, vermell, no? Jo, groc. Ara hi ha acumulatiu. Vale, vermell, vermell. Vale. Sí, és acumulatiu. Ah, vale, Vale. vale, ja ho entenc. Vale. Groc, groc, blau. Ara, vermell, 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 groc. vermell, vermell, groc. Vale, groc, groc, blau, vermell. I ara, aguanta Vale. un segon. Inés, tinc un Sí. display amb números. Vale? Al display hi veig un número 4. I a sota hi tinc 4 números a apretar. Vale? És un que té com stages. Sí, em sembla que ja recordo quin és. Un segon, Vale. que el trobo. Eva, L'últim és el blau, el vermell, el que et sona. groc, el que és... groc, blau, vermell. Vale, doncs és vermell, vermell, groc, blau. Vermell, vermell, groc, blau. Correcte. Vale, cables. Serial number tens? Què és això? Sí, serial number. Què vols saber? L'últim número és imparell. És un 3. Odd. Odd? O sigui, és odd. Odd, Va, sí. És Llavors odd. és el tercer. El tercer wire tens que tallar. Vale, és blanc. Correcte. D'acord. Inés, Sí, tinc veig un número 4. 4. If the display is 4, press the button in the 4th position. Vale, que és un número 1. Ok. Ara veig un número 1 a la pantalla. Pues press the button labeled 4. Labeled. Ok. Que és primera posició. Ok. Ara veig un número 1. Vale. Press the button with the same label you pressed in stage 2. O sea, 4, ¿no? Sí, 4. Que és third position. Ok. Ara veig un número 1. Press the button in the same position as you pressed in stage 1, que eso era... Era La quarta posició. Sí. Vale, és un número 1 a la quarta posició. Ok. Vale, i ara veig un número 1 a la pantalla. Press the button with the same label you pressed in stage 1. Vale, stage 1, label was 1. Yes! Bien. Este no lo he entendido mucho, pero tú lo has sabido hacer. Yo solo te he leído. Molt bé.